Un plaer poder tornar a estar a Taradell, no moure'm d'Osona, perquè doncs, si no és aquí, és a Torelló, és a Vic, és bueno, anar passejant per aquesta regió, aquesta zona tan xula que teniu. I un plaer estar aquí en el centre, amb jovent, vol dir que això és de les relacions multigeneracionals està servit aquí a Taradell. Bé, com us deia, un plaer, ja us han dit més, anys, més de 50 anys d'experiència, llavors hi ha gent que em diu no diguis això, perquè llavors sabran que tens una certa edat, però és que a mi m'agrada tenir aquesta edat i encara en tinc ganes de fer-ne més. Vol dir que més que res és en el sentit de que el que jo us puc aportar, les preguntes que us faré, perquè vinc a buscar respostes, i havent-hi jovent encara amb més motiu. Llavors penso que anant en llocs diferents, sempre trobes aquelles idees diferents, perquè segur que la comarca us hi ajuda, segur que els aires encara es veia la neu aquí al fons. Això segur que deu facilitar l'educació a Taradell. Oi? Bé, en tot cas, jo els exemples que us posaré són exemples que es donen en el món mundial, no a Taradell, perquè a Taradell deu fer 4 o 5 anys que vaig venir, parlàvem a l'escola de primària, però si aquí també passessin, doncs bueno, benvinguts al món. Però jo en principi us diré el que passa fora de Taradell. I si també us passa, llavors us sumarem tots plegats. Llavors l'interès de provocar en el títol, no hi havia un interès de provocar. A més, jo el que volia era posar-hi com a títol Educar és fàcil. I llavors ho vaig anar-ho dient a gent abans que sortís publicat. Llavors em deien, home, això és una mentida, no? Llavors vaig pensar, si hi ha la gent quan llegeix el títol es pensa que és una mentida, no se'n vendrà cap. I l'editorial em va renyar i va dir, home, posa-hi un títol que tingui un cert ganxo. Llavors vam posar-hi, no és tant. Però la primera pregunta que jo em feia és, els vostres besavis, es van plantejar mai que educar era difícil? Ho veien tan complicat com ara representa que ho veiem? No. Per tant, no pot ser que cada vegada aquest jovent es pensi que educar és difícil. Perquè de qui serà la causa? No és pas seva. Vosaltres no en sou culpables d'això, ni causants tampoc. Com ens veuen finalment? Atabalats, desorientats, angoixats, i ara què farem? Ostres, amb el goig que fan. Mare meva. Bueno, en tot cas, si us sembla, jo us proposo amb una certa rapidesa, no sigui que el director ens vulgui tancar l'institut perquè ja és hora d'anar a dormir. Perfecte, això es vol dir que fins demà a les 8 del matí no entren els que no estan aquí, no? Vol dir que tenim estona. Faríem tres com blocs, tres pinzellades per intentar, diguem-ne, compartir, participar, discrepar. No cal que em deixeu acabar, sinó aixequeu la mà i participem. Algunes situacions que potser ens explicarien el per què tenim aquesta mirada. Lògicament, els protagonistes els tenim aquí i altres edats més joves. I aquí tenim l'altre sector. Com que, a més, fora de l'última fila us heu assentat per sectors, diguem-ne que el segon sector el tinguem aquí a l'esquerra i el tercer el tenim aquí a la dreta. Buscant per què ens passa aquesta mirada, per què ens estem plantejant que educar pot ser difícil. Com que és una pregunta que en molts llocs surt, hem intentat col·lectivament intentar trobar alguna possible resposta, algun matís. Hi ha hagut, fixeu-vos, que els drets universals de la infància són de l'any 59, per tant estem parlant de fa 60 anys. Jo ja era criatura i ja estava estudiant gairebé per magisteri. A l'any 89, fa 4 dies, per tant aquest sector de la dreta ja estava en el món, es fa la Convenció dels Drets de la Infància perquè no ens creiem a nivell social que la infància tingui drets. Quan parlem de drets és dret a jugar, dret a l'educació, un dret universal. Ja hi havia gent que anava a escola, però no era una obligació anar a escola. Què es va fer? Anar a escola obligatòria fins als 16 i algú deia per què obligatòria? Els 12 si no volen estudiar que marxin, que se'n vagin a treballar. Com si el treball fos un benefici i l'educació no fos un dret. Països una miqueta més, diguem-ne, amb més trajectòria, és obligatòria fins als 18. Sortosament aquí almenys és opcional, però bueno, és molt més complicat quedar-se a estudiar fins als 18 o més enllà. Per tant, el que volem amb aquests drets, no els estic pas qüestionant, però què ha passat a l'haver-hi aquests drets així explícits? Que en molts moments
l'adult no ha sabut on posar-se. I llavors ha entès que li ha de dir a una criatura de 2 anys què vols per sopar. Perquè la criatura té dret a participar. I la criatura té dret a dir. I si jo li dic que mengi verdura, que li mengi els espinacs i em diu que no li agraden, jo l'he de respectar, perquè té dret. Llavors aquí ens comencem a atabalar. Per tant, què ens ha passat? Que creiem que canalla i adolescents han de prendre decisions quan, fixeu-vos, una idea que penso que pot ser interessant, evidentment han de prendre algunes decisions, les criatures poden prendre alguna decisió, però aquelles decisions que afecten a l'educació, el desenvolupament, la maduresa, la socialització, el benestar, la salut, la responsabilitat és nostra. Entre la persona adulta, pare, mare, el qui es cuidi d'aquest infant o d'aquest jove, i aquesta persona jove, la responsabilitat és nostra. Per tant, hi ha decisions que els hi hem de dir, encara no. Hi ha decisions que els hi hem de dir, t'entenc, t'estimo, sé que no t'agrada, et faig un petó. És una de les frases que us diré moltes vegades, petons que no faltin. No t'agrada un petó, jo t'entenc. I quan una criatura li dius jo t'entenc, diu ah, doncs així no ho faig. No, jo t'entenc que estàs enfadat, perquè has de fer això. Et faig una abraçada i ara fes-ho. Llavors et diuen, doncs no em facis l'abraçada si m'ho fas fer. No, és que jo t'ho faig fer perquè t'estimo. Per tant, aquesta desorientació adulta, aquest rol adult, l'hem de redefinir, l'hem de reconstruir, l'hem de reforçar, perquè som qui tenim la responsabilitat educativa i del futur d'aquest jovent, del futur des de les primeres edats. No podem només respondre i educar pensant en avui, pensant en no tenir problemes, pensant en que no hi hagi plors i baralles, pensant en que hi hagi tranquil·litat, pensant en confondre que com que t'estimo et deixo fer el que vols. Perquè això és una confusió que estem transmetent. Havíem dit moltes vegades, no sé si heu sentit, no els frustreu que els traumatitzareu. I ara tenim jovent traumatitzat per falta de frustració. Sabeu que la frustració és imprescindible per créixer i per viure. No sé si no us frustra res. Ara aviat Hisenda ens tornarà a frustrar. I veient el que passa ens frustra moltíssim. Però a vegades el despertador també diu no, avui no, oh, trencaria el despertador, bon dia, i ens hem d'aixecar. I demà diu que plourà, me catxis, si demà jo em volia posar aquelles sabates, ja està, altra vegada. Oh. O si no és el professorat que ens diu no sé què, oh, em té mania. No, està dient el que s'ha de fer. Per tant, aquestes frustracions són els que ajuden a entendre que la realitat no s'adapta a cada persona, sinó que som les persones que ens hem d'adaptar a una certa realitat i si podem modificar-la. No cal que ho acceptem tot. Però l'autobús passa, es para i marxa a l'hora. Diu, és que m'ha d'esperar perquè m'he dormit. No, doncs serà que no t'espera. Per tant, ser amics i amigues de les criatures no té cap sentit. Hem de ser amistosos, hem de ser dialogants, afectuosos, evidentment. Si podem, allò, no sé si aquí us passa, que de vegades fem una paraula més forta que l'altra. A vegades podem fer un cop de porta i tot. Podem fer algun crit i tot. Podem dir, ara estic fins als nassos. Després ens girem, prenem un vas d'aigua i no passa res. Però el que no pot ser és que siguem col·legues per fer el que es pot fer, el que no es pot fer tant, el que són els límits, els que no són tant, és a dir, per anar de gresca. No sé si aquest sector de l'esquerra va anar mai a tocar timbres. No, no podem fer segons quines confessions, no? Perquè no sigui que ara descobriu que van fer segons quines coses. Però bueno, jo recordo que amb algú li deia escolta, per què no ens n'anem aquesta tarda i mirem a veure si fem... No era tampoc una gambarrada, però era bueno, una criaturada, diguem-ho, no? Però esclar, si li diuen al pare o a la mare, tu, anem-se'n a fer això, o és el pare el que sedueix, serà que la cosa no va per bon camí. Ens fa por encara la paraula autoritat, cosa que no havia fet mai por a ningú. I en aquests moments ens fa por la paraula autoritat. Quan l'autoritat és imprescindible per tirar endavant. Que no vol dir autoritarisme, que no vol dir no parlar, que no vol dir no argumentar. Però, i alguna vegada ens passa en els centres i ens passa a casa. En els centres, escolta, ara és hora de seure, si és clar, perquè tu manes. Ostres, una abraçada, no? Ostres, molt bé, sí senyor, has descobert que jo mano, ara seu. Oh, aquesta casa no s'hi pot viure. No sé si ho veu dir alguna vegada. Alguna vegada ho dèiem.
aquesta casa jo quan marxo ho faré diferent. No sé si ja ho heu dit alguna vegada. Però només cal esperar temps. I ojalà ho feu diferent. El que passa és que hi haurà algunes coses que les fareu igual. Pagareu la llum, els rebuts de la llum, haureu d'escombrar, haureu de posar la rentadora. És a dir, hi ha coses que es podran escaquejar i altres que no es podran fer diferent. Per tant, l'autoritat és perquè estimem, perquè tenim els criteris, perquè encara que hi hagi famílies diferents que tinguin criteris diferents, són els criteris de la família. A casa eduquem així. Doncs a casa de l'altre ho fan d'una altra manera. Val. També la millor pensen d'una altra manera, vesteixen d'una altra manera, mengen d'una altra manera. Per què hem de fer-ho tots igual? Parlem-ne, però si cas ho fem així, petonets i abraçades que et cuidem. Hem de recuperar aquesta seguretat, que és la seguretat que transmetem. I que després hi pugui haver-hi aquest debat col·lectiu. Per què aquells ho fan d'una manera i vosaltres d'una altra? Els hi diem el per què? Doncs a mi no m'agrada com ho feu. Tens tot el dret que no t'agradi, ara seu. Tanca l'ordinador, anem a dormir. En fi, a casa ho fem d'aquesta manera. Risc zero no hi existeix. El risc zero és absurd. El risc zero no hi haurien escales. Tampoc aniríem pel carrer perquè encara que no hi hagi escales també caiem. Aquella frase tan absurda de no corris que cauràs, la continuem dient, continuem corrent, continuem caient i caurem tota la vida. Per tant, aquí el que es tracta és d'evitar aquesta mirada, com us deia, a curt termini, perquè en el fons estem veient aquesta crisi, aquesta distorsió, que també a vegades ve una mica reforçat amb aquesta idea de no hem d'aparentar l'edat que tenim, som joves, que bé, eh? I llavors ser adult no, per favor, tots som joves. Jo vaig a vegades a prendre cafè i em diuen, noia, què vols? Jo em giro. I em diuen, què et passa? Dic, és que busco la noia. I em diuen, però que no t'agrada? Dic, i si ara entra una noia de 17 anys, què li direu, senyora? No li diràs, noia. Llavors, a veure, jo porto molts anys aquí. Em dec que haver guanyat una altra categoria que el de noia, no? I no és que no sigui bé ser noia, però és que tampoc està malament ser dona, tampoc està malament ser àvia, tampoc està malament tirar endavant, no? Fixeu-vos que teniu un grup de francesos. És curiós. Noia jove que despatxa en un comerç. I entra un xicot jove i li diu, bonjour, monsieur. I el monsieur no s'enfada. I té 20 i algo. I si entra una noia de 20 anys, li diuen, bonjour, madame. I la madame de 20 anys no s'enfada. I aquí, la madame de 40 anys s'enfada si li diuen senyora. I diu, com m'has vist que em veus molt malament? L'altre dia un home de 48 anys em ve i em diu, com em veus? Dic, ai, perdona, com cada dia. Diu, no em veus molt malament? Dic, no hi veig res especial, què t'ha passat? Diu, m'han dit senyor. I me'l vaig mirar de dalt a baix i li vaig dir, potser és el mateix que et diria jo. Oh, però escolta, jo sóc un senyor, carinyo. Llavors ens diuen que ens treuen arrugues. Bueno, en fi, fixeu-vos en la desorientació cap on ens porta. Per tant, llavors ens trobem patologia tot. Ara tenim adolescents que són disruptius, desafiants i conductuals. Mare meva, quantes coses. Jo dic, però per què això? Diu, perquè protesten, perquè diuen que no hi estan d'acord, perquè no ho volen fer, dic, i tu no ho vas fer-ho mai. És a dir, estem posant unes etiquetes de caire clínic, trastorns del dèficit d'atenció amb hiperactivitat. I dius, no serà una criatura, un carallot, perdoneu, vull dir, però com a expressió és més tendre, no? No hi haurà una certa trapelleria. No hi haurà una criatura que li costa més de moure's. És una criatura que potser no li han dit mai seu i tranquil·la i espera't una estona, perquè no protesti doncs el que tu vulguis. Potser ja li han donat a l'smartphone els 2 anys perquè no protesti. Pobric, un lloc de que es mogui. En fi, per tant, més que anar posant eslògans i anar a buscar una persona experta que ens digui què hem de fer i ara què faig, i llegeixo un llibre d'autoajuda, com hablar con mis hijos, para que m'escuchen. Ai, quin susto. Però és que bé parlen. Vull dir que, per tant, quin és el problema? Que no podem parlar. I llavors, sos un adolescent en casa. No sé si l'heu vist, aquest també el venen. Clar, quan hi ha una família que amb el seu fill o filla de 12 anys que entra a l'institut, perquè ara l'institut tindrà males companyies, perquè hi va als 12 anys tan petit. Jo hi vaig anar als 10 perquè era quan tocava, eh? No, jo no era res especial, tocava als 10 anys. I a més, veurà algú que a la millor porta un piercing
Llavors es voldrà posar un piercing i sos una adolescente. I llavors hi va haver una criatura que arriba a casa i diu: saps què, mare, l'any que ve a l'institut, sexe, droga i rock and roll. Ah, llavors ja hi va haver el desmonte total. Per tant, totes aquestes situacions no tenen sentit. I fixeu-vos que hi ha una cosa que no sé si l'heu vist. La societat és tan maca que ens ven Triptomax. Estigues bé psicològicament, pren-te la pastilla. I aquesta jo la vaig ara per primera vegada tornant de vacances, perquè deia l'estrès i l'angoixa de tornar de vacances. I vaig dir: ostres, la solució és fàcil, no fem vacances. I ens estalviarem l'estrès i l'angoixa. Si no deixem de treballar, ho farem cada dia igual. Per tant, com estem patologitzant la vida quotidiana? Doncs resulta que ara aquesta pastilleta del Triptomax la van posant periòdicament. Perquè es veu que ara a la primavera ja ens comencem a enfonsar. Pren-te Triptomax que estaràs bé psicològicament. I van sortir un personatge així rient amb una americana de color de rosa que està molt content el seu dematí. Bueno, en fi, si no el pediasure, que si hi ha una criatura que no vol menjar, li dones pediasure, un vas de pediasure i les cames comencen a créixer. I ara ja hi ha pediasure per la gent gran. Ara falta la vostra. Ja se la inventaran qualsevol dia, vol dir que no patir. Fixeu-vos que és aquest atabalament el que ens està portant pel camí de l'amargura, per dir-ho d'alguna manera. Jo el que pretendria, si us sembla, és que puguem compartir com tot això ho posem a les escombraries, com ens ressentem. A més dels petons i abraçades, l'aigua és un recurs econòmic, el tenim a l'abast. En principi encara no se'ns acaba. Engegueu l'aixeta, no cal que sigui d'ampolla. Abans de cridar, abans d'enfadar-nos, prenguem-nos un vas d'aigua. Oferim un vas d'aigua a la criatura petita, a l'adolescent, als joves. Escolta, tenim un problema. Bevem aigua, serenem-nos, tranquil·litzem-nos, assentem-nos i parlem. I depèn de si hi ha dificultats, ens fem petons i abraçades, després ja veurem què decidim. Per tant, fixeu-vos que anem dient que cal més educació, com si aquesta educació no la féssim, com si no la féssiu des que han nascut. En el moment en què s'ha dit tantes vegades que pobres les famílies, pares i mares, fan tan malament de pares i mares, perquè pobres no han anat mai a escola i no han après a fer de pares i mares, és per donar-los, senzillament, un clatellot. És que no hem d'anar a escola per aprendre a fer de pares i mares, no és una professió fer de pares i mares, és viure conjuntament amb les criatures, amb els joves, a casa, com a família, perquè és que si no, no us moureu mai de l'escola de pares i mares, perquè primer perquè té 2 anys, l'any següent perquè té 3, després perquè té 17, després perquè té 20, després perquè té 25. És a dir, com hem anat fragilitzant i culpabilitzant a les famílies, i aquest sentiment de culpa ha arrelat moltíssim. I moltes famílies et diuen: és que ja sé que jo en tinc la culpa. Llavors els hi faig una abraçada. I dic: si vols et perdono per allò de la culpa, oi? Que en altra època també s'anava a confessar molt i després et perdonaven i després hi podies tornar-hi perquè et tornaven a perdonar. És a dir, no es tracta d'això, sinó que es tracta de que mirem com en el dia a dia estem educant amb molta més facilitat del que potser creiem. En primer lloc, veig que s'ha menjat l'ou, està aquí darrere. La canalla no són objectes que eduquem, són subjectes. Per tant, la canalla, des de les primeres edats, són persones que han d'aprendre. Han d'aprendre per a taula, i per a taula és una educació interessantíssima. Han d'aprendre a comptar. Si som tots d'aula, si en falta un, si avui no vindrà, si ha anat d'excursió, la criatura amb 3, 4, 5 anys ja sabrà que avui en lloc de 4 n'hi posa 3 o en lloc de 3 n'hi posa 4. Per tant, fixeu-vos com ja l'estem educant. L'estem educant per tenir unes habilitats i perquè pugui anar creixent sabent que és capaç de. Per tant, educar és donar confiança. A la que tenim una criatura, confiem en aquesta criatura. Segur que és el millor del món. La criatura després ja ho diu: a casa meva es pensen que sóc el millor del món, diu, però no és veritat. Per casa sí. Per casa tenim el nostre tresor. Per casa nosaltres hi confiem. Confiem que arribaran a ser. No cal que posem el títol ja del que han de ser. Confiem que tiraran endavant. Confiem que creixeran. Confiem que s'obriran camí. Per tant, aquesta mirada de confiança és la que ens obre la porta per anar-los donant oportunitats per créixer.
Aquesta seria, diguem-ne, una de les claus. Com afavorim aquest creixement que no sigui aquella mirada tan tendra i a vegades tan ofegadora, ja t'ho faré jo que ho faré més bé. No sé si ho heu dit alguna vegada. Els 2 anys tots ho volen fer sols. Ja sóc gran, jo sol. Els 4 ja no ho tenen tan clar i els 8 ja et diuen ja ho faràs tu. No sé si aquí a Torelló també us passa, que a vegades els portem a l'escola amb cotxe, que potser no caldria. El que ens passa en el món de baix és que quan és l'hora d'anar a escola hi ha una colla de carrers que més val que no t'hi fiquis, perquè estaràs 1 hora i mitja per sortir. Perquè llavors els cotxes arriben i la família és tan amorosa, entre cometes, que deixa la criatura a la porta de l'escola. Però quan hi ha la criatura a la porta de l'escola, el cotxe del darrere no baixa ningú, perquè hauria de caminar aquests 3 passos. Per tant, s'espera estar davant de la porta de l'escola. Llavors baixa la criatura que està davant de la porta, tanca i el cotxe no es mou. Llavors la criatura recula, obre la porta i treu la bossa. El cotxe no marxava perquè hi havia la bossa d'esports a dintre. I alguna vegada encara se sent com allò una mena de soroll i la criatura amb una mena de cara ja de fàstic s'acosta i posa el cap a dintre del cotxe. Llavors li fan un petó. Després se'n va. Marxa el cotxe i espera el següent. I el següent repeteix la mateixa història. Clar, si n'arriben 40, per abans no baixen els 40 criatures davant de la porta, es fa una cua. I allà ens estem trobant que això passa a l'institut i tot. És que l'institut tenia unes idees de començar la classe a les 8 del matí, clar. I a vegades plou, i porten la bossa que pesa. Clar, i això s'ha d'entendre, i a vegades porten guitarra i tot. O porten la bossa d'esports. Clar, pesa molt tot plegat. Porteu molts llibres. I us heu llevat tard. Clar, i no he tingut gaire temps. I llavors se us faria tard, entraríeu tard, i llavors us posarien falta de puntualitat, no pot ser. Llavors us porten amb cotxe. Tan xulo que és de dir bon dia, que tinguis un bon dia. És que faré tard, porta'm amb el cotxe, total, pel que fas, no et costa res, va, vinga, porta'm amb el cotxe, que això pesa molt. No, carinyo, és que ja ets gran, és que ja t'espavilaràs, és que... Llavors el cor de la família, dels adults, batega. Seré mala mare, seré mal pare, si no el porto el cotxe. De tant en tant hi ha la demanda. Ostres, podries ser de bon pare, perquè n'hi ha molts que els porten, i a mi m'hi fas anar a peu. Per què no et mous un dia i em portes? Llavors, ostres, potser si em veuen com mala mare ja hi aniré. Demà et porto, carinyo. Us passa això? No, oi? No. Què ens passa? Que ho hem de resoldre tot, ho hem de fer tot, ho hem de tenir tot a punt, tan xulo que és repartir-se la feina. Tan xulo que és afavorir la participació. Tan xulo que és afavorir l'aprenentatge, és a dir, l'educació. Posar la rentadora no costa. Als 8 anys, ara que el Fairy ens ajuda, que tenim a més la indústria que ens ajuda molt. Abans havies de posar 2 vasos de sabó, ara poses una càpsula, clic, ja s'ha acabat. La renta plats, igual, rentar els plats, el Fairy també ens ajuda, marxa tota la grassa i tot va bé. Avui dia es planxa poc, vol dir que tampoc tenim tanta feina. I si volem planxar, cap problema. Què ens passa? Diu, és que nosaltres ho fem més bé i més de pressa. Pobres, és veritat, la vostra feina és estudiar, i prou. Sí? No és viure també? Clar. No és posar-nos tots. A veure, si tenen un examen aquell dia ja no farem tant. Però quan vagin creixent tindran exàmens i si viuen pel seu compte també hauran de rentar plats. Per tant, quin és el problema? O no hi ha problema? És que potser us estic parlant de problemes i no n'hi ha. I a més, de tant en tant, deixem que prenguin decisions, però llavors, ai, però no havia pensat que... Això a vegades ens passa amb els treballs, o passa amb la compra... És que jo em pensava que tindria temps i resulta que ara se m'ha passat i ara veig que no tinc temps, ai, que ho he d'entregar demà, oh, ara què passa? Bueno, no pateixis, l'altre dia una persona deia, posa'm una nota a l'agenda que ens hem adormit. Diu, no, ja posem una nota que t'has adormit. Diu, home, no, que llavors em posen una bronca. Si dius que ens hem adormit, que hem hagut d'anar, que ha sigut un problema familiar, em deixaran més temps per fer el treball. I de tant en tant hi ha famílies tan amoroses que fan el treball. No sé res, jo.
I després, quan arriben a casa, els adults diuen, quina nota ens han posat? Diu un 7. El profe no sap res, el que ens ha costat aquest treball i el que hi ha aquí de continguts vol dir que no se n'ha enterat, eh? Ja li pots dir que almenys un 9 hi ha d'haver-hi. Oh, posant-nos un 7, és que aquest no s'entera. És curiós, eh? Les famílies amoroses fins on es tiren el braç. Que xulo. La maduresa. La maduresa és un factor de protecció. La maduresa és la base. I fixeu-vos, com aconseguir la maduresa? És que la mateixa naturalesa ens ho diu. És que un crio de 2 anys es vol vestir sol. És que els 6 anys volen anar sols a escola. Espereu els 7, si voleu. Espereu els 8. No espereu els 12, perquè els 14 ja no hi volen anar-hi. No els ofeguem, perquè després ja diuen, ah, disfrutes portant-m'hi, doncs fes-ho tu. Anar al mercat, anar a comprar, no sé aquí la distribució del comerç com ho teniu, però a més teniu bé que ha costat el transport públic. En fi, la maduresa, saber-se espavilar, és un factor de protecció, és un factor de tocar de peus a terra, és la base del factor educatiu. I fixeu-vos que la vida ens dona, no 24 hores perquè en dormiu 8, no? 8 o 9 en dormiu. Perquè és que si no l'endemà no estaríeu amb el cap prou despejat. Però, enteneu, vull dir que fora de les 8 hores que dormen i un parell d'hores per menjar i per traslladar-se, però preparar-se l'esmorzar, preparar-se el dinar, preparar el sopar, compartir, comprar, pelar patates. Com ho feu això? Freqüència o poca freqüència? Catxis, me catxis, aquella truita de patates que ens han de fer. Llavors no ens en fiem, tornem a venir amb la confiança, no ens en fiem. Pelarà les patates, deixaran la pell massa gruixuda, llançarem la meitat de la patata i ja ho faig jo. Ja tinc la solució. Es renten les patates abans de posar-les per pelar. La pell ben neta. Llavors, ganivet i patata, es pela. És igual el tros de patata que quedi enganxat a la pell. S'agafen les pells i es posen a bullir. I quan es bull, surten soles les pells. I ens queda patata bullida, a punt de passar per la paella, tirar-hi uns ous i fer la truita de patates. Fixeu-vos que és fàcil. Ara, no és veritat que no en sàpiguen, és que no els deixem practicar. És que això és qüestió de pràctica. Nosaltres fem la pell fina, primera, perquè pagarem més patates i no ens interessa, i segona, perquè hi portem anys pelant patates. Per tant, això de que jo tinc més pràctica i ho faig més bé i més de pressa és una trampa que ens posem. La trampa que no seria és, el que no seria trampa seria repartim-nos la feina. Tranquil·litat, ja n'aprendreu. D'aquí 10 anys ho fareu molt més bé que ara. Perquè no ho feu bé ara, no us ho deixaré continuar fent. Llavors ja ha d'haver-hi un cert marge de confiança, d'aprenentatge. Ei, tu, que aquestes pells continuen quedant gruixudes. Ei, tu, que continua... Però... a més, tot el que és maduresa i aquest aprenentatge del dia a dia és un factor no només de protecció, sinó d'autoestima, de confiança, de seguretat. Perquè una persona que té possibilitats de resoldre's la roba, la planxa, el sopar, el dinar de la família i tots plegats, és una persona que diu, escolta, encara que estiguis malalta, tranqui, que ja ho faig jo. Per tant, em sé espavilar. I aquest és el valor que té l'educació. I fixeu-vos que no és gens difícil, això. Ah, que em donareu la raó, que no és difícil. O és difícil, això? No, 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 jo els defenso. Jo els defenso totalment, només faltaria. Mai la causa està en ells, sempre la causa està en nosaltres. Clar, perquè en el fons, si acceptem la seva estratègia, és que som nosaltres els que no ho sabem mirar. Si, d'alguna manera... perquè tenen tard, perquè els hi ve molt a la contra, perquè no els ve gens de gust pelar patates. A mi tampoc m'agrada pelar patates, eh? Però també les pelo. Surt més malament del que podria sortir, és qüestió d'afavorir una volta més. Mireu, no fa gaire estava en un institut que tenien un equip molt diferent del vostre i es miraven, el sos un adolescente en casa, no era, era sos una pila d'adolescentes aquí, val? I va tocar el timbre i em diuen, aparta't que ara baixen. M'ho van dir amb una cara de pànic, jo me'ls vaig mirar i vaig pensar, qui deu baixar? Clar, jo ja sabent el que em voldrien dir, però com aquestes persones que viuen amb vosaltres ho veien d'aquella manera? I em van dir, qui vols que baixi?
ells. I vaig dir, doncs mira, diu, aparta't que t'atropellaran. Dic, doncs deixeu-me que m'atropelli la vida, escolteu, si més no és una manera agradable de morir, no? Si t'ha d'atropellar una colla de joves, vull dir, ja m'està bé. I em vaig quedar al mig del pas. No vaig sortir gens mal parada, eh? Vull dir que cap problema. Llavors baixaven, lògicament, l'edifici trontollava una mica, perquè no sé si eren 400 que baixaven de cop les escales, per tant, es notava el pes i el moviment, cosa fantàstica. I llavors, mentre baixava tota aquesta riuada, n'hi havia un, no era el germà del Pau Gasol, però ho semblava, amb una flauta per esmorzar així de llarga, i em va venir així a tret i el vaig agafar per la màniga, i es va quedar així mirant-me, i li vaig dir, bon profit. Es va quedar tan parat que em va convidar. Em diu, què en vols? Dic, doncs sí. També es va quedar parat, eh, que li diguis que sí. Llavors vaig fer una queixaladeta petita, i ja marxava, jo agafada en el jersei. Li vaig dir, espera't un moment. I eren allà com vulguem dir, em tens aquí, i el del darrere, que tampoc jo li frenava el pas. I li vaig dir, però quin esmorzar tan bo que t'has fet. I em diu, no, no, jo no, com si l'hagués insultat gairebé, no? I li vaig dir, ah no, i doncs com és això? Diu, no, diu, me l'ha fet la mare. Ja marxava, espera't un moment, carinyo. I llavors el vaig acabar així de saborejar. I li vaig dir, escolta, quan arribis a casa, fes una abraçada a la mare i digui-li gràcies, mare maca, de l'esmorzar tan bo que m'has fet. Va fer una cara, allò com vulguem dir. Bueno, llavors, però els de darrere em anaven convidant. Per tant, fixeu-vos que som nosaltres, adults, els que estem creant barreres. Som nosaltres, adults, els que no estem al seu costat. La distància no l'hem de crear nosaltres. La distància es donarà de forma natural. Perquè si no hi ha aquesta distància, no hi ha creixement. Per tant, quan són petits, la distància la marquen gatejant i marxant. Quan són més grans, la distància la marquen anant a escola sols, anant a comprar. I van creant aquesta distància, aquest entrar en el món. Quan ja tenen aquesta edat, la distància l'han de crear amb les seves amistats, a casa també, amb la participació, però lògicament amb criteris, perquè van veient què els interessa de casa, que és el que no acaben veure clar de casa. Els 25 tornaran a fer una altra passada. Ja veurem què queda del que no veuen clar o del que ja veuen clar. I quan nosaltres fem una mirada enrere, sabem moltes vegades el per què ens deien les coses la nostra gent adulta, quines recuperem i quines canviem perquè el món canvia. Per tant, no es tracta de reproduir l'esquema, es tracta de decidir. Ara, quan prenem decisions, assumim les conseqüències. I el crio, quan pren decisions, ha d'assumir les conseqüències, i el jovent també. Per tant, segons quines decisions, no les poden prendre, i segons quines sí. I els marrecs, posar els dits a l'endoll, no els hi deixarem fer, perquè la conseqüència seria que se'ns il·luminarien de cop, per tant, aquesta no. Ara, quines decisions? No li donarem pas un ganivet. Quines decisions? No li donem pas el ganivet del pernil. Però a vegades als 7 anys i als 8 anys els hi deixem entrar a internet. És a dir, com anem gestionant aspectes, sapiguem les conseqüències que això pot tenir. Però fixeu-vos que és així de fàcil. Bueno, jo el que no vull és parlar tota l'estona, que ja em van castigar quan anava a escola. I em feien passejar per les classes amb un cartell que deia no hablaré més en classe. Després m'ho van fer copiar moltes, mils de vegades. No hablaré més en classe. Encara parlo. Vull dir que això es veu que no era eficaç, aquest càsting no era eficaç. Com ho veieu? En principi jo us plantejo això. La vida és el millor escenari. Va, com ho veieu? Hola. Qui comença? Qui trenca el gel? Com ho veiem? Dificultats, discrepàncies, desacords. Tothom alhora no, perquè llavors ens entendrem. Ara. Bona? No, no, a veure, és que... Perdó. Jo crec que s'han de frustrar per aprendre perquè forma part de l'educació. Sí. S'han d'equivocar, i han de suspendre, i han de... A millor no cal que suspengui, no cal que suspengueu, no cal. No cal. Sí, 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 a vegades també, però no cal obrir la porta aquesta, no. Aquesta, perquè són molt bons estudiants, eh? Vull dir que això segur. Ah, clar, clar. No, i a veure, quan estem parlant de la truita de patates, de l'esmorzar i tot plegat i de posar la roba a rentar, no vol dir que sigui un programa establert, perquè cada família s'organitza com vol, fa les coses com vol i té els criteris que vol, només faltaria. Ara, de quina manera potenciem aquesta maduresa i de quina manera aprofitem el dia a dia? Perquè, per exemple, en aquests moments ens estem trobant, que segur que
Jo els aviso, perquè no ho reproduïssin, ni vosaltres tampoc. Estem tenint pare, mare i jove matricular-los a la universitat. M'han entrat pare, mare i xicot. Escolti, sisplau, que ens pot ajudar, i només faltaria seguint. I ja vaig veure una mica per on anava, vaig intuir per on anava, els hi vaig donar la mà i vaig dir quina sort que tenen vostès que el seu fill els acompanya perquè ara vindran a estudiar a la universitat. Van fer una cara de pòquer i em van dir, no, nosaltres no, com que no? Diu, és ell el que ve a estudiar. I vaig estar a punt de dir-li, vostès què hi fan aquí? Però no els ho vaig dir, seguin, seguin. Diu, és que ens pot ajudar? Dic, aquí, a vostès o amb ell? Perquè no s'equivoqui, perdó. Llavors, en aquests moments, si se matriculen d'una assignatura, al cap de 2 setmanes poden canviar d'aquella assignatura i no hi perden ni els calés ni res. I la poden canviar per una altra. I la poden canviar 3 vegades. Que a vegades dius, ostres, no canvieu més ja. Val? En altra època, et matriculaves d'una assignatura i xupaves assignatura. Jo recordo una persona que no tenia el títol perquè quan va entrar a la universitat va tenir la il·luminació de matricular-se a Història del Cinema. Perquè va trobar genial poder estudiar cinema a la universitat. Ja tenia la carrera feta, va anar a buscar el títol i li van dir, et queda una assignatura pendent. Diu, no, jo les tinc totes. Totes les de la carrera, sí. Però li quedava la Història del Cinema. I va dir, bueno, però és que aquesta no m'interessa. Diu, ho sento. O la fa, la prova, o no té el títol. Per tant, el sistema és molt més flexible que no era. Ha de venir pare i mare a demanar, perquè no confien en que una persona de 18 anys es pugui matricular anant amb la seva gent, amb la seva colla, quan el professorat els porta a la universitat, quan els ensenya, quan els orienta, quan els aconsella. M'explico. Llavors, en quin moment la nostra protecció, que una cosa és protegir, mimar, és xulíssim, que els adults ens mimem també és molt xulo, rebre els mimos d'algú, d'ells mateixos que et mimin com a mare és xulíssim, com a àvia ho trobo genial, però el que no podem és ofegar la maduresa i ofegar la capacitat de tirar endavant. Aquest seria, diguem-ne, el problema educatiu que és massa freqüent avui dia. S'ha d'omplir un imprès de la caixa, s'ha d'omplir no sé què, l'altre dia també. A nivell mèdic, mare i jove. I la mare anava contestant totes les preguntes. Vaig pensar, si el criu tingués 3 anys, és exactament la mateixa situació. Només que el jove li passava un pam en el cap de la mare. I a la persona de recepció s'anava carregant. S'anava tensant i vaig pensar, aquest acabarà fent un crit, acabarà justament fent un crit. I el va fer. El va fer així una mica amb sordina, perquè a l'assignatura també anava a signar la mare. Llavors li va dir, senyora, aquí firma el pacient. Llavors el noi va agafar el boli i va firmar. Però, com et dius tot, va contestar la mare. No toca. M'explico. Omplir impresos. Clar, però finalment què estem podem fer amb aquest excés de ofegar la iniciativa? Ofegar, no donar seguretat. A veure, és segur que en el moment en què, escolta, vés-te'n a la caixa i omple els impresos, no sé què, no sé què. I com es fa? Pregunta-ho, ja t'acompanyo. No, busca't gent, aneu-hi una colla, pavileu-se. I si us equivoqueu, estripeu l'imprès i torneu-hi. És a dir, sembla que tot sigui tan radical, tan tremendo, que vulguem evitar aquest aprenentatge. Per exemple, a Correus no hi veig mai canalla ni jovent. I cartes certificades n'hi han. I podem certificar-ne, ni que sigui per inventar-nos i certifiquem una carta que arribi a casa de no sé qui. Per què? Per aprendre com funciona el correu. Com funciona un servei públic que en un moment determinat serà necessari. Llavors, són aprenentatges que afavoreixen la maduresa, que afavoreixen el coneixement. Com us deia, el transport públic és curiós. Hi ha més canalla que va sola pel carrer a Barcelona que, per exemple, no anava a dir ara Hostalets de Badalona, a Santa Maria d'Oló. A Santa Maria d'Oló hi ha el cotxe. Hi havia silenci. I de cop i volta es va sentir un motor i es va sentir un crit. Vine que ve el cotxe! Clar, però la criatura no era sorda. Es podia cridar la criatura, vine cap aquí, que passarà el cotxe. Però, m'explico, quan tenim confiança de que la criatura pot anar, de que el jovent pot anar? Hem estat fent unes enquestes a Montmeló i hem preguntat a jovent de 15 a 16 anys
què és el que feien a casa, què és el que creien que podrien fer, i a veure si quadrava entre el que creien que podien fer i el que feien. El que creien que podia fer era una llista així, el que feien era una llista així. I el que dius, hola, i per què aquesta diferència? Una de les coses que volen fer és anar-se'n a peu a Montornès, que els porten a escola amb cotxe. Perquè els hi fa por que vagin sols a l'institut, i no els fa por que vagin a peu d'un poble a l'altre. Llavors dius, espera, aquí ens hem perdut una altra vegada. Endavant. Què podries fer tu aquí a casa? Quina edat? 12. Molt bé. Em vaig quedar collonida de la tonta. No. Vull dir que vaig pensar, té raó que pot ser molt més del que està fent i que està dient ell. Clar. Que ho hem invisible, que al final les rutines ens porten a no demanar-ho. Ara, en el mateix Montmeló, un bailet de 16 anys arriba a casa enfadat, llença la bossa d'esports i diu, mare, per culpa teva m'han fet mal a l'espinilla. Ens ho va explicar, perquè fem grups de debat. I diu, guaita, què m'ha dit? I nosaltres ens hem quedat allò així. I com és que tens tu la culpa que li facin mal? És que la mare li va dir, escolta, jo no hi era el dia del partit. Diu, no, però tu vas fer la bossa i no m'hi vas posar les espinilleres. Ah. Dic, i llavors què li vas contestar? Li vaig demanar perdó. Oh, llavors ja l'hem acabat. Com hem de demanar perdó en lloc de dir-li, carinyo, ens hem equivocat, a partir d'ara et faràs la bossa tu. M'explico? És a dir, són capaços, evidentment, tenen possibilitats, evidentment, això els ajuda a crear una autoimatge positiva, soc capaç de... I sense, en canvi, els anem minimitzant. Perdona, vas a dir. Endavant. Quan dura l'adolescència? Aquests 15 ja no ho sou? Algú en té 18 ja? No, encara. Ai, encara ho són. Jo diria que és una. Ara anem buscant tàctiques a veure si les compartim. La primera cosa que penso, la primera pregunta... Clar, clar. No. El que passa és per què posem els plats a taula, perquè hi ha un altre que para a taula. Ara, ha tingut efecte el primer dia o s'ha anat repetint? Potser l'últim dia va dir alguna cosa, sí. Però esclar, si anem repetint tampoc és massa... Jo el que faria seria ja el primer dia de dir, a veure, tu, aquí tenim un problema de comunicació, no? És a dir, ara la primera pregunta jo penso que té interès, perquè amb aquesta falera de les edats i d'aquesta societat i de l'infantilisme... Infantilisme per una banda i promoció, perquè les nenes de 7 anys costa de vestir una nena de 7 anys que no sigui vestida com un adolescent gairebé. És a dir, l'adolescència comença als 14. No tenim preadolescents de 8. Perquè quan m'he trobat en llocs que em diuen tenim un preadolescent, allò, una criatura precoç, jo ja agafo paper i llapis, hosta, que interessant, no? Un cas. I llavors, 8 anys, 8 anys ja és adolescent. Quan va fer el canvi puberal? I em miren allò com organitza preguntes. No l'ha fet, doncs no és adolescent. És a dir, la infància dura normalment fins als 11-12 anys. Hi ha alguna criatura precoç que fa el canvi puberal als 11 anys i mig, per dir-ho d'alguna manera. Però si no, mentre no hi ha el canvi físic, és infant. I l'hem de tractar com infant. No es tracta de, com que ja és gran, com que ja no sé què, aquest dia em deien, bueno, aquest dia ahir era, que deien que els hi donen no sé què, ja veuen el CSI, veuen els Walking Dead i no sé quantes tonteries, quines sèries, amb unes edats que no toquen, no? És a dir, hem de preservar la infància, han de jugar com infants, els hem de dir que són infants i els hem de tractar d'infants. Carinyo, atura't, seu, que aquí el pare i la mare sabem què necessites. I la criatura pot fer demandes, tots ho tenen, tots ho veuen, tots ho fan, tots una passada i un petó, carinyo, tots menys tu. Tu, carinyo, te'n vas a dormir, tu això no ho veus, eh? I a casa les coses van així, quan tinguis més edat ja en parlarem. Canvi puberal, és pubertat, no és adolescència. 11, 12, 13,
Per tant, estaríem en el principi de pas de primària a secundària. S'acaba aquest període que, a més, ho recordareu claríssim, i vosaltres segurament també, que la preocupació està en el canvi corporal. El bigoti que no surt, després ja surt. Els pits que no sé què, un pit més gran que l'altre. I ara què em passa? I aquell ja ho té, l'altre ja té, l'altre jo no, encara no sóc normal. Tranqui, que tot es normalitza. Per tant, 14 anys, entrem a l'adolescència. L'adolescència és una etapa fantàstica que dura fins als 18. 14-16 és una miqueta més, no turbulenta, però hi ha més núvols, hi ha pedregades, eh? I ahir surt el sol i l'arc de Sant Martí, i amb 16-18 hi ha un procés de maduresa que porta que el dia que fareu 18 anys, jo sempre suggereixo que un regal que els hi podeu fer és, carinyo, a partir d'ara podràs anar a la presó per allò que facis. Entres a la majoria d'edat, ja seré responsable subsidiària i de lluny et vindré a veure, però ja la responsabilitat és teva. Cosa que no vol dir que deixi la formació, només faltaria. Cosa que no vol dir que hagi d'agafar la maleta i marxar de casa. També es pot fer, però no cal. Cosa que no vol dir que no els hi donem unes oportunitats més grans que les que es donaven en altra època, i que això és el que ens ha portat la idea de que són canalla petita que han d'estar sota les ales de casa. Per tant, major autonomia, major responsabilitats, major equilibri, major competència i major participació. Perquè a més podem viure tota la vida, tres generacions o quatre en una casa. No es tracta que hagi de marxar ningú. Es tracta que el rol de cada generació és diferent. Per tant, pares i mares no han de fer de mainaderes dels fills de 35 anys. Si algú fa, cap problema. Però vull dir que ens estem trobant en situacions d'aquestes. Diu, és que no s'independitza, diu, com que està a casa, qui fa? O tenim parelles que s'independitzen, que tenen criatures i van a dinar a casa dels pares paterns i van a sopar a casa dels avis materns. Diu, per fer-los sentir útils i perquè no tinguin gelos. No fan la compra, no fan la neteja, no fan la despesa, no fan res, van a menjar i punt. Van a la fonda dels avis paterns o van a la fonda dels avis materns. Això no és una senyal de maduresa ni una senyal de respecte. En fi, seria una qüestió, diguem-ne, analitzar i a valorar. Però per no cremar tapes, el que sí que és important és que ja la persona vagi assumint que té unes obligacions en l'entorn en el que viu. Unes obligacions de respecte. No vinc, vindré tard. Per tant, no em deixeu el plat a taula, no em prepareu el sopar, no compteu amb que vindré. Ara, cuidado que la neteja s'ha de fer el cap de setmana, abans ens feien fer dissabte, no sé si vosaltres també. Ara podem fer el dissabte, el diumenge podem no fer-lo, però és igual. És a dir, hi ha unes obligacions col·lectives que s'han de compartir. Ara, què passa si el que és responsable d'anar a buscar el pa, el que és responsable de posar la rentaplats, el que és responsable de posar la secadora no ho fa? Estaríem amb les... Ha marxat. Està molt bé. Estaríem amb les conseqüències. El que no es tracta és de què ho fem els que no ens toca fer això. El que es tracta és de que quedi per fer. El que es tracta és de que es creï la necessitat, diguem-ne la crisi. I ara què passarà? I ara la roba no estarà seca. I ara no ha buidat la bossa d'esports, que vosaltres segur que la buideu. Però és un problema que té el món, eh? Que el jovent no buida la bossa d'esports. I llavors hi ha la bossa al mig del pas. I això és en els adults els posa, però així, de molt mal humor. I van veient la bossa d'esports, van veient que s'ha de netejar, que s'haurà de rentar l'equip d'esports, i que després vosaltres direu, que necessito l'equip, i no volen que vosaltres no pugueu fer educació física o no pugueu fer esport, i per tant rondinen, criden, buiden la bossa, renten la roba i la tornen a posar. No sé si també passa aquí, però això passa allà. I els dic que aquesta bossa d'esports sembla una bomba vermella, allò, una sirena, va, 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 va. Ostres, tan xulo que és fer així amb la bossa d'esports. Una patada sota la banqueta, sota la taula, sota el que sigui, posar-hi un drap a sobre, un tapete, una floreta, i oblidar-se que sota hi ha una bossa amb roba bruta. Quin és el problema? Cap. El problema el té el protagonista de la roba bruta. Però els adults netegem la roba quan s'ha de netejar. I llavors arriba a la vigília que diu, ai, la meva roba, on està l'equip? I ara què passarà demà al dematí? Renta'm el corre i posem a la secadora, corre, que el necessito per demà al dematí, corre.
Jo no corro, jo ara estic llegint el diari. Ah, però i la meva ràbia? L'equip ja està en tota la ràbia, ja està neta. En algun moment va haver tenir-hi estovalles en la roba, en la rentadora. És una llàstima, ara no s'hi pot posar la roba d'esport perquè hi ha les estovalles. Ja la roba blanca amb aquesta roba tan, que està bruta de terra, no, s'embrutaria tot, ara no va bé. Ah, doncs què faré? Ah, no ho sé, ja m'ho explicaràs. És una decisió que has de prendre, és una conseqüència que tindràs, és la teva roba, el teu equip, saps quin dia es renta, saps que hi ha temps, no hi ha cap problema si seguim d'alguna manera l'organització. Un dia, una excepció, sí. Cada dia una excepció, no. Perquè llavors no hi ha criteri. I és xulíssim veure les conseqüències. Agafen uns atacs de nervis. Vosaltres no, perquè vosaltres ho feu tot bé, eh? Vull dir que... Però 12, 13, 9, 14, 15, 18... Ah! Ah! Què et passa, carinyo? És que jo estic llegint el diari. Sí, esclar, tu amb el diari... Escolta, és que si vols el llegeixo en veu alta i ens entenem de les notícies i el comentem, no hi ha cap problema. Jo no estic al teu servei en hores que no toca, en situacions que no toca, perquè les regles del joc estan clares. Que fàcil que és, ho veieu? Amb el diari va bé tenir un vas d'aigua. I si el personatge s'esvera, dongueu-li aigua. Espera't un moment, abans de cridar, beu aigua, serena't. El diari, no llegireu res. I va haver-hi una mare que, quan tenia un sidral d'aquests, va agafar una novel·la, perquè va pensar que el diari no va agafar una novel·la. Diu que va llegir 25 pàgines mentre anava sentint l'ambient de fons. La protesta, els crits, i va, si era anar llegint, no es va entrar de res. I a la pàgina 25 es va espantar, diu, vaig sentir una veu que em deia, escolta'm mare, què passa? Aquell crit es va fondre i una veueta amable, diu, escolta'm mare, tal cosa de l'altra. I ella se la va mirar i va dir, sí, sí, d'acord. Diu, llavors va agafar la pàgina primera i va tornar a llegir les 25 pàgines perquè no s'havia enterat de res. Però necessitem distanciar-nos més que broncar. Necessitem serenar-nos més que anar al darrere. Necessitem confiar, perquè n'hem ensenyat, perquè ho hem fet, perquè ho hem explicat, perquè ho hem demostrat. I a partir d'aquí, fixeu-vos que si no, no té cap sentit el que diem. Diem blanc i fem negre. Per tant, el blanc, el que diem no té cap valor. Tu ves dient que ja acabaràs fent. Hi ha canalla que ho diu. Ui, a casa criden i sempre diuen el mateix, però acaben fent-ho. Llavors dius, ostres, ha après. Perquè la canalla aprenen, cuidado. I aprenen des de molt petits, des de molt petits. No fa gaire em vaig emportar 8 criatures al cine. Allò d'anar amb canalla m'agrada. I passàvem per un parc, podien jugar una estona, després anàvem al cine. I se'n va acudir de 4 anys a 12. I vaig veure que un hi agafava el patinet, imagineu-vos, a partir d'aquí. I llavors em vaig dir, un moment, jo porto criatures que caminen, jo no porto objectes. Per tant, agafeu el que vulgueu, jo no hi tinc cap problema, però no oblideu que jo porto criatures que caminen, no porto objectes. Els més assenyats de seguida van deixar els patinets. I va haver-hi una que deixaven allà, una nina la agafava, la deixava, la tornava a agafar, la tornava a deixar. I llavors una em diu, escolta una cosa, diu, si tenim calor i ens traiem els anoracs i els deixem a sobre d'un banc. I dic, a veure quina serà la pregunta, a veure, jo ja em vaig veure carregada. Diu, podries vigilar els anoracs? Dic, com i tant. Jo vigilo criatures, vigilo anoracs, vigilo el que vulgueu, però de portar només porto criatures que caminen. Va, total, que tothom va marxar sense res i aquella que anava agafant la nina i d'això es la va deixar. I vaig estar a punt, que et surt de l'ànima, no? Què? Ja deixava... A vegades hem de retenir la moralina, que sempre volem aprofitar d'acabar de donar la volta, i no vaig dir-li res. Al cap d'una estona sí que m'ho vaig fer venir bé, dic, ai, dic, em pensava que portaves alguna cosa. Diu, ho has dit tan clar? Què és aquesta? Ho has dit tan clar que va creure que seria veritat. Dic, bueno, dic, és que jo em va semblar que era important que us ho digués clar. Jo tampoc no li vaig dir, clar, carinyo, no. Perquè és que massa sovint volem aprofitar totes les oportunitats per acabar de rematar el clau. I vaig dir, bueno, és que m'ha semblat que us ho havia de dir clar. I em mira i diu, sí, sí, com vulguem dir, no, jo estava clar, i guaita, no porto res, no, tranqui. Però sobretot és que allò que diem ho fem, i a ser possible, amb tots els a ser possibles,
somrients. Amb aquesta... És que feu una cara tan xula. Se us nota la confiança, se us nota el benestar, se us nota que ho domineu, vaja. Clar, és que el poder de convicció, i això és el professor que ho té igualment de clar, entre algú que diu alguna cosa i la canalla saben que és el que està dient, no té problemes. El que amenaça, el que diu, el que desdiu i el que tot plegat, la canalla al final no, ni sol, no l'escoltem. Només que vosaltres teniu l'oportunitat de tenir-los tota la vida. A l'escola els tenim 13 anys només, aquí a l'institut 6. Després és una llàstima, us trobaran pel carrer, us trobaran a faltar segur. Jo ara me'n trobo de gent pel carrer. L'altre dia em vaig trobar, té 44 anys ara, un Alfons. I el vaig veure venir pel carrer i vaig pensar, fa una cara de l'Alfons aquest, i me la vaig posar al davant. I li vaig dir, perdona, ets l'Alfons? Es va posar vermell. I diu, soc diferent. Es recordava que feia anys que... I li vaig dir, Alfons, li vaig fer una abraçada. I li vaig dir, ets tan diferent que ara ets calvo i quan tenies 10 anys no, vull dir que clar que ets diferent, només faltaria, no? Dic, ostres, quina il·lusió de veure't i quina il·lusió de trobar-te i de saber de tu, que no t'havia vist més. I se'm va quedar allò així mirant, diu, i et fa il·lusió? Dic, molta. Diu, doncs, com vulguem dir, el que et vaig... Dic, escolta, que ets un crio, no donem voltes, a veure si tu penses que jo tinc en aquí el record de com era l'Alfons als 10 anys, i dic, és ara, no? Vol dir que a l'escola us trobarem a faltar. I us trobarem pel carrer i estaran contents del que feu, del que dieu, del que obriu camí. Ara, a casa els tenim sempre. Per tant, és la nostra aportació de donar-los aquestes bases que siguin el màxim d'estables possible amb totes les variabilitats que cadascú vulgui fer. Perquè, a veure, cada família és com dèiem, cada família s'organitza com vol. Més que res és important que rumiem que les decisions que prenem tenen efecte a curt, mig i llarg termini. Que mai ens puguin dir em vas enganyar. Per què em vas fer creure que, i això no era veritat. Per què em vas protegir tant i no em vas preparar per. Per què em vas dir que, i goita ara què em passa. I això és, en aquests moments ens estem trobant en alguns casos, en massa casos, diguem-ne. Llavors fa mal això d'alguna manera, no? I és que jo pensava que així t'ajudava més, home. És que si sempre em portes a coll no aprendré a caminar. I si sempre m'acompanyes en cotxe, tampoc no prendré. Com us deia, venir-los a matricular. A veure, perdona. Hi ha una altra cosa que no sé aquí si hi haurà algú que conegui l'experiència. Quan hi ha canalla, quan hi ha jovent que venen a estudiar i viuen lluny, la família amorosa els cuida més. I dintre de la bossa amb la roba per passar la setmana, que els hi posen ben plegada, i cordada amb aquests botonets tan petits que es porten avui dia. I quan veus una bossa amb roba tan plegada, ben plegada i abotonada, és que no ho ha fet el protagonista. Li han fet. Però bueno. I després, separada amb un plàstic, hi han 10 carmanyoles. Amb els 10 àpats de la setmana. Amb una etiqueta que diu el dia que se l'ha de menjar. Dinar de dilluns, dinar de dimarts, sopar de dimecres, sopar de dijous. Jo quan el jovent em va dir, quan vaig dir allò de les carmanyoles, i vaig dir, per què voleu això? Per què passa això? Jo demanant, no ho entenc. Ostres, podeu cuinar, podeu una pizza, el que vulgueu, no? Diu, bueno, diu, si t'ho fan, estaríem una mica a la llista, no? I llavors em diuen, és que tu no estàs al dia. Dic, perdona, poseu-me al dia, per favor. Diu, és que hi ha l'etiqueta de quan s'ha de menjar. Dic, ara encara ho entenc menys. Diu, perquè a casa ens diuen que així tindrem una alimentació equilibrada. Perquè els sopars són una miqueta més lleugers que els dinars. Mengen el que volen, però... Pot ser, però per què l'adult li programa d'aquesta manera? Evidentment, però... Llestos, però aprofitant. Aprofitant. Ara, cada dia, al dematí, tenen una trucada amorosa. Perquè em diuen que la trucada amorosa arriba el diumenge al vespre. Jo dic, bueno, perquè la família està neguitosa de si han arribat bé. No. Ah, no? Doncs, per què? Posa les 10 carmanyoles al congelador, que si no es faran malbé. I al matí, bon dia, que has dormit bé?
Aviam, perdó, i si no ha dormit bé, que no sé, no està fora de casa una setmana. Deixeu estar, ja arribarà el divendres amb ulleres si no ha dormit bé. I si es troba malament ja us trucarà. Diu, no, perquè tregui la carmanyola del congelador, si no al migdia no el tindrà descongelat. Per tant, llavors hi ha el seguiment parental de cada dia perquè tinguin la situació controlada. No, és que no ha de ser això. No, no, per favor. Vosaltres heu de decidir el que vulgueu, no pas aquí amb la carmanyola. És a dir, fins a quin punt creiem que els hem de cuidar a distància, fins a quin punt creiem que hem de ser omnipresents, omnipotents i eterns. És que en definitiva, jo dic, però omnipresents no ho hem de ser i omnipotents tampoc. I eterns tampoc ho serem, per tant, millor que s'espavilin, que arribarà un moment que ens han de cuidar aquesta canalla, aquest jovent. Oi? M'explico. És a dir, la fragilitat de l'educació avui ve per aquí. La fragilitat de l'educació d'avui no ve per internet, ve per la immaduresa. La fragilitat de l'educació d'avui ve per la dependència del jovent, per la manca de confiança que en molts moments anem a buscar feina amb el jove. Per veure què li diran. Escolta, que t'ho expliqui. És que, i si li donen menys diners? S'espavili. És a dir, si ha d'anar a buscar feina, s'ha d'espavilar. Què passa a les empreses? Que quan hi va la família amb el personatge, l'expedient va amb un calaix que no l'obren després. Perquè diuen, amb aquest com li donarem feina si ha de necessitar el papa i la mama aquí al costat? O necessita un adult aquí al costat? És a dir, hem de buscar altres canals d'acompanyament a distància, que no és aquest de fragilitzar-los a la societat, acompanyant-los com si estiguessin a l'escola bressol. Els hem de dir, confiem en vosaltres, espavileu-vos, si aquesta feina no t'agrada, canvia de feina, i si no és aquella, doncs canvia en una altra. Busca't, parla, ells fan grup, tenen informació, tenen coneixement. Per què creiem que no saben res, creiem que són carn de canó, creiem que pobra canalla, creiem que... Els estem donant una imatge de fragilitat. Allò de donar-los una imatge de fortalesa. Escolta, vosaltres endavant, que teniu la societat i teniu el món per endavant. La fortalesa... De rebre un currículum de la mà de la mare i la nana al costat, i evidentment va... Clar, clar, clar. Però fixa't... Bueno, però és que jo me'n vaig enterar allà baix a Igualada. Però és que resulta que l'Ametlla del Vallès passen aquí, passen allà i passen més enllà. Vull dir que és una pràctica massa freqüent. Llavors, què està passant? És a dir, si és una persona que té dificultats, ja la protegirem d'una altra manera. Però quan són persones amb capacitats i amb possibilitats, escolteu, és que obrir-se camí és confiar que pots obrir-te el camí. Clar, clar, clar. Sí, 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 sí. A mi em va venir un papa de Bilbao, Va fer 1.000 quilòmetres el senyor, perquè havia suspès la seva filla. I la filla li va dir que jo li tenia mania. I el senyor, valent, buen vasco, agafa el cotxe, va fer 1.000 quilòmetres o 900 que hi ha de Bilbao, i va arribar, però com a basc, Vull dir, realment era un basc del tot. Uf! I quan va arribar allà, obre, escolti, perdoni un moment, segui, i és que sí, escolti, i vaig treure tot l'expedient de la noia, i jo vaig pensar, sort que no venia amb aquelles boles de pedra, no amb aquells, com saben fer els bascos, i li vaig dir, esperis un moment, i la primera frase que li vaig dir, si troba algú d'aquesta casa que digui que tot aquest expedient de la seva filla és vàlid, jo firmo, però busquem algú, jo de moment li explicaré el per què, però si pensa ella que li tinc mania, buscarem una altra persona que no li tingui mania. I si aquella persona diu, escolta, tots els treballs d'aquesta noia són adequats, jo firmo la nota i l'aprovem, cap problema. Això es va serenar una mica, era una mica, li vaig donar aigua de seguida, però en lloc d'una abraçada li vaig explicar així. I llavors el senyor s'assenta i li vaig començar a explicar i es va anar posant vermell. I llavors vaig tenir por que li fes un atac de cor, com, doncs, escolti, tranquil·litzis, tranquil·litzis. I quan va anar sentint el que jo deia que havia fet el seu tresor, perquè evidentment era la seva filla, era el seu tresor, de cop i volta, serena, s'aixeca i diu, vámonos a casa. Bon gust. I se la van portar cap a Bilbao. L'any que ve la vaig tenir primera fila tot l'any. Però fins a quin punt creiem que el problema és el professorat? Fins a quin punt
no tenim dues versions com a mínim. A veure, que jo em penso que als 24 anys fer venir el papa de Bilbao era absolutament fora de lloc. Jo si el meu pare, suposem, em volgués protegir, m'hagués dit, jo li hagués dit que estudiava a Tarragona, estant jo a Girona, per exemple. Abans de que vingués, m'hagués avergonyit que hagués vingut el meu pare amb una data a defensar-me com anar a buscar feina, que vingui un adult. Escolta, per favor, és el que us deia, tot això afecta l'autoimatge i la seguretat pròpia. Escolta, jo vaig a buscar feina, és la meva feina, i seran els diners que jo guanyaré, serà el meu horari, i si m'enreden ja m'espavilaré. Però, esclar, com els anem afeblint fent-los creure que fins i tot per anar a buscar feina ens necessiten? Ah, sempre estarem, com us deia, omnipotents i omnipresents, no? No? Ja, i si surt malament el primer invent, el primer treball, doncs ja se'n sortirà amb un altre. Escolta, tenen expectatives de vida fins als 90 anys. Els hi queden 73 anys de vida per endavant, els que tinc jo. Jolín, quin xulo. M'explico, els hi queda tota la vida per endavant. Hem de confiar que s'obriran pas en aquesta vida i no hi sereu sempre al seu costat. Per tant, segur que els nostres pares i els nostres avis confiaven més en nosaltres que moltes vegades estem confiant en ells. Evidentment, evidentment. I que en molts moments saben més que no sabem nosaltres, de la mateixa manera que nosaltres sabíem més que no sabien els nostres pares. I a nosaltres ens feia sentir bé i els nostres pares se sentien orgullosos que nosaltres sapiguéssim més, i ara sembla que ens faci mal que sàpiguen més. Jo, que no notin que no en sé prou. Escolta, tu vine aquí i explica-m'ho. Si és una sort tenir-los a la vora. Ara, no que ens resolguin els temes, que ens expliquin com ho fan, que ens expliquin el que saben. Però vull dir, és lògic que les generacions joves aprenen unes coses que les generacions anteriors encara no saben. Per què? Perquè les coses evolucionen. Perquè ja dintre de la nostra mateixa edat estem aprenent coses que fa 10 anys eren diferents. Els smartphones, per dir alguna cosa, les xarxes socials, per dir alguna cosa, és que tot plegat és molt recent. No fa gaire parlàvem amb criatures de 8 anys, el pare en té 40, i li vaig dir, el teu pare no tenia bolquers que es llencen. Clar, quan jo els explico el que jo feia, que jo no tenia televisió, pobre, i què feies? Escolta, jugava i feia carreres de formigues, i els explico, i esclar, miren amb una cara, com volien dir, pobre, no? Carreres de formigues a l'estiu, i diguin les coses, no? Ara, que el seu pare de 40 anys, que el veuen molt proper, no tingués bolquers que es llencen, i es van plantar al davant i li van dir, pare, pobre, i què feies? I li vaig dir, carinyo, pregunta-m'ho a mi, que ell feia caca i pipí. Ell era un bebè, era jo la que aquí apatxugava. I llavors ja no sabien allò com situar les coses. Per tant, tot canvia molt, doncs és lògic que les generacions que arriben aprenguin això i aprenguin moltes coses que els hi hem preparat. Els que hem fet possible moltes de les situacions que hi ha a nivell social som nosaltres, que hem anat al davant. Ara, ells han de continuar, ens han de donar un cop de mà, però nosaltres no ens hem d'apartar perquè passin. Hem de gaudir del que ells aporten, precisament perquè els hem donat la maduresa que necessiten. Clar, clar, et mires al mirall i dius, jolín, que bé, no? Jo sóc capaç. I a casa m'han ensenyat i m'han donat recursos, m'han donat estratègies per saber pelar patates, per saber fer la truita de patates, per saber menjar un tros de pa sec amb una mica d'oli, o gens, és igual, per espavilar-me i obrir-me camí. I és aquesta mirada dels adults que et donen aquesta confiança de que no t'estan dient tota l'estona, vigila si t'equivoques, vigila el que et pot passar. Escolta, un moment, rumia, ara, si de petits no hem deixat que hi hagi conseqüències, de grans no es creuen que hi hagi conseqüències. Si de petits, perquè es perd l'autobús, els portem en cotxe, o ens organitzem de tal manera que mai es trobin, escolta, carinyo, t'has adormit, mira, l'autobús ja ha marxat, doncs mira, ara arribarem tard. Si arribes tard, digue-ho a la porta, digue-ho al professorat. No t'ho diré jo, ets tu el que arribes tard. És a dir, hi ha canalla que arribarien tard per sistema i els acabem vestint amb 7 anys, els acabem donant no sé què amb 7 anys, els portem perquè no arribin tard. Escolta, carinyo, ja t'espavilaràs, cuidado que el rellotge corre, cuidado que arribaràs tard, hauràs de dir-ho tu que arribes tard.
Bueno, en el moment en què afronten la situació, en el moment en què no tenen l'equip perquè no l'han posat a rentar, en el moment en què s'han deixat l'esmorzar, fa mal, això és el cor parental, batega, marxi, s'ha deixat l'esmorzar. Va, catxis, ara passarà gana. Us asseguro que el primer dia no passeu gana, perquè pregunteu als altres i queixaven de tothom. Va? Però hi ha aquell esmorzar allà al mig. Tenim centres de secundària que tenen una caixa a l'entrada d'esmorzars perduts. I quan arriba la família, li donaràs l'esmorzar? No. Oh, però és que se l'ha descuidat, deixi'l aquí si vol. Si el seu nom igual l'agafarà, si no ja l'agafarà demà i si no se'l torni a importar. Perquè demanen que a consergeria, el conserge, deixi la consergeria, deixi el telèfon i deixi les seves funcions per anar-se'n a la porta de l'escola, que truquin i que diguin el Manelet, la Marieta s'ha deixat l'esmorzar. No és el rol de consergeria. És la responsabilitat del personatge. S'ha deixat l'esmorzar. Doncs posem el congelador i ja tenim l'esmorzar de demà. Oh, l'emportaré congelat. Home, sí, però des que marxes fins que t'esmorzes ja s'haurà descongelat. Cap problema. És a dir, si veuen que allò que passa té repercussions, no som nosaltres el càstig. No és un càstig nostre, és una conseqüència. Serà el moment en què rumiaran. En una època vaig estar amb l'Antoni Bassas de Catalunya Ràdio, els dematins, i un dia parlàvem de la sobreprotecció, i va ser fantàstic, perquè truca una persona i diu pel que esteu dient ho estic fent fatal. Clar, amb micròfon obert no li diràs que sí, no, no, senyora, no, no, escolti, no, que cadascun aquí, i allò que no. I diu, esperis un moment, i ens va deixar amb el telèfon obert, i sentíem, Pau, agafa les claus! Pau, no et deixes l'esmorzar. I amb l'Antoni anàvem fent cops de cap. Doncs serà que sí. Agafa el paraigües. Sí. I no et deixes no sé què. Sí. Bé, total, el Pau ja va quedar arregladet, ja tenia tota la llista, ja ho havia agafat tot, i la mare va tornar a venir i diu, ai, perdonin. Sí, sí, val, val. Diu, és que és clar. I llavors jo li vaig preguntar, quina edat té el Pau? Diu, 19 anys. Dic, doncs perdoni, senyor, ho fa fatal. Ara m'ho ha servit en bandeja. Vull dir, ara no li puc dir que no. Dic, però per què aquest acompanyament en el Pau per les claus, l'esmorzar, el paraigües, la jaqueta? Diu, per què? I si es deixa les claus? Dic, què li passarà? Diu, que es quedarà a la porta. I? La casa no marxarà. Algú arribarà i obrirà la porta. Sí, però i l'esmorzar, què passarà? Passarà gana. I? Ja s'espavilarà. I si té més gana, soparà més. És a dir, quin era el tema? Que sobretot el Pau no tingués cap problema. Clar, pobre Pau. Sí. Aquesta persona adulta que acaba fent sí. Totes alguna altra segur que l'hem fet. D'acord. No, a veure, i un dia està molt bé. És inseguretat nostra. Sí. Por. Por i fer la ferida. Que deies allò de la universitat, del sí. Truco el diumenge. Sí. Quan, per exemple, jo concretament que estudiava de dilluns a divendres, clar, no és que et truquessin, és que com que tampoc hi havia mòbils, ja jugaràs el divendres, per tant t'havies d'espavilar. Per tant, hi ha un moment determinat que dius, sí, molta tecnologia, molta societat... I molta dependència, i molts cordons umbilicals. Porta a que, clar, aquesta por nosaltres. Sí. Perquè tu parles amb ell i dius, no, mama, si jo estic segur. Sí. Perquè tu parles i dius, sí, sí, però... Sí, sí. No corris i dius, no, és que clar, si fa l'esport que fa concretament el meu, és que ara corre. Ah. Però tu dius, sí, vigila, eh? Vigila. Després no corris. Què estàs fent? Què estàs dient? No, no, mama. Jo, a el que estic fent, jo no hi tinc por. Jo tinc seguretat. I la inseguretat... Me l'estàs transmetent, tu. Clar. Sí. D'aquesta mare, sí. D'aquest i d'aquest. Clar. Por de que, pobrissó, el Pau, de 19 anys, tingués gana. I que, pobrissó, si es mullava. Clar, és que val la pena dir-ho així. Dir-ho així, no té 3 anys, en Pau. En té 19. Quan en Pau s'espavilarà? Quan en Pau sabrà que els núvols no el castigaran, però que si plou es mullarà? Jo no ho sabia, eh? Això se'n diu sobreprotecció total. Mare meva! Però fixa't, com els teus pares han afeblit la imatge que la teva filla té de tu. No és
ja no li faré. No, però que la teva mare li rentarà... Li... Però fixeu-vos una altra cosa que també s'està dient. Evidentment, és que no només són llestos, és que escolten i miren. I luego, evidentment, fixeu-vos quantes vegades es diu s'han d'escurçar els pantalons, porta'ls-hi l'àvia. No, clar. Però escolta... Però, clar. Però fixa't una cosa, que vosaltres sereu les àvies i els avis d'aquests. Dels... Com? No, que s'està espavilant és la teva mare, és l'àvia. Pensa que has d'agafar el rol. Has d'assumir el relevo, que diuen. No, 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 perquè jo com a àvia em nego a cosir els botons dels meus nets. Ah, ja ho fas tu, no, no. Però fixa't una cosa, jo vaig participar en aquell moviment de renovació pedagògica dels anys 68 que vam creure que l'educació tenia moltes possibilitats. Ensenyaven en català i el Franco es va morir el 75 i el 68 ensenyàvem en català, val? Per tant, crèiem en les coses. En allà, als 5 anys, ensenyàvem a cosir. Perquè una de les coses que a mi em rebentava i em continua fent mal és veure anoracs i bates a terra dels passadissos. Quan vaig pels centres em dedico a collir. I el professor em diu, tranqui, que d'aquí un moment hi tornaran a ser. Dic, però per què no ho resoleu? Per què la família no posa la beta? Dic, i no la pot posar la canalla? Em miren amb una cara com volent dir, què dius? Jo tenia, vaig ser tutora a P5, vaig ser tutora de 5è, vull dir que jo tenia una peça de beta, agulles i fils. Hi havia una noraca que hi a terra, cridava, i de qui és aquesta noraca? Li donava un tros de beta, agulla i fil, cos el carinyo. I la jaqueta deixava de caure. Però a P5 ja cosien. M'explico, a P5 ja cosien. Quin és el problema? Precisament, hi va haver-hi un moment que ensenyàvem a pelar les taronges amb ganivet i forquilla, perquè creiem en les habilitats de la mà. Bueno, què està passant? Com molt bé deies, la tecnologia ens permet la perversió. Ara tenim els WhatsApps familiars i fem pantallassos, paraula de les criatures. M'he descuidat els deures. Fes un pantallasso. I un pantallasso és, envia un WhatsApp especialment a fulano sotano, que té els deures ben fets sempre, i que et faci un pantallasso dels seus deures, i així me'ls copiaré i els tindré bé. Per tant, la criatura a l'escola ja no ha d'estar al cas de l'agenda, ja no ha d'estar al cas de notar res, perquè la família suplirà la desmemòria o la manca de responsabilitat de la criatura. Llavors, què ens hem cregut? Que realment hem de contestar el ja. Escolta, i a mi a vegades em diuen, és que no tens mòbil. Dic, per què? Per què no contestes? Contesto quan vull, però no estic a la disposició del món. Llavors creiem que som més moderns si sempre estem a la que piu, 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 pam, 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 piu, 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 piu. Clar, i després estem minimitzant les relacions personals, estem minimitzant altres situacions i sobretot aquesta distància. Hi ha d'haver-hi una distància que no és de fredor, sinó de creixement, aquesta distància de ara caurà, guaita, guaita, com corre, ai, mira, avui no ha caigut, ai, avui sí que cau. En altra època jo havia vist una criatura que anava corrent, li deia no corris que cauràs, i quan queia li donava un cop al cul. O sigui, que a més de caure, tenia els genolls pelats i llavors rebia la torna pel darrere, perquè aprengués a no caure. Jo alguna vegada li havia dit a la persona adulta, escolti, vostè no cau mai, i també li donen un cop al cul quan cau. Ara deixa estar, la criatura ha caigut, doncs deixa-la que s'aixequi, si no li dones la mà i l'ajudes a aixecar-se, ja està, no? És a dir, és aquesta confiança del seu creixement, i és aquesta confiança que el dia a dia ens permet les 10.000 situacions. Que en aquests moments estem sobreprotegint, podem tirar enrere, podem dir, escolta, a partir d'avui, podem dir, doncs ara a partir de no sé quan, això ja no. És a dir, mai hem fet tard. El que sí que és important és anar posant aquestes bases perquè no tinguem després aquestes dificultats afegides. No pot ser que hi hagi jovent que quan tenen una criatura no sàpiguen com canviar-la. I l'altre dia em deien, és que la meva mare no m'ha ensenyat, escolta, és que la teva mare no hi havia tot això.
I a vegades els dic, la teva mare tenia smartphone, diu no. I n'has après? Sí, doncs aprèn una altra cosa també. Aprèn entre iguals, aprèn a partir de pediatria, aprèn a partir de qui vulguis, però no estiguem sempre culpant que els de casa ens ho han de resoldre tot. Perquè els hi hem fet creure que nosaltres hi serem sempre i que nosaltres els hi resoldrem qualsevol situació. I el que han de fer és resoldre situacions noves, de manera nova o no. Ens poden dir com ho faries tu, ho diem, com ho faries tu, que ens ho diguin, anem intercanviant perquè d'idees en tenen moltes, perquè ens poden donar idees noves, de dir, ostres, amb això no hi havia atinat. Fixeu-vos el Francesc, ai, el Francesc, el Ferran en Adrià, si ha tingut idees noves. I no n'hi van ensenyar cap als seus avis. Era una persona de fracàs escolar. A vegades se li nota quan parla de que li costa lligar massa una mica les paraules. Però vull dir que una persona mira endavant, no mira darrere. Aprofitem el que tenim, aprofitem el bagatge, però es partirà endavant. Per tant, aquest bagatge l'hem de poder nodrir al màxim i no capficar-nos amb més històries, amb més frases, amb més eslògans, amb més... És que ara diuen que cal, ara diuen que no sé què, perquè... Escolta, perdona un moment, senta't, els que sigueu a casa, parleu-ne, decidiu, i milles, i tirem endavant. I la canalla s'adapten a la situació, conviuen entre iguals, tenen noves idees i a partir d'aquí van tirant. I el dret a educar com volem, i el... Tots ho tenen abraçades que no faltin. Com et sents tu de ser diferent? I el fet que tothom ho tingui, tu no, com ho trobes? Però serà que no. I serà... Jo vaig tenir una idea, bueno, jo comentant-ho així, sabeu que en el prenatal, quan neix un bebè, li regalen una girafa. I la pengen a la paret, i llavors hi ha els diferents centímetres i poden anar mesurant la criatura com creix. I com que la girafa té el coll llarg, així la criatura va creixent. I veig que bé, veig que ja té aquest... Ja medeix un metre ja, oi que bé. Doncs es pot empaparar una paret i en lloc de posar-hi el centímetre s'hi posa l'edat. Llavors poden fer una demanda perquè hi ha famílies que diuen és que em sap greu sempre estar dient que no. Dic, és que no cal que diguis que no, pots dir sempre que sí. Diu, sí home, diré que sí amb coses que no veig clara. No, quina idea tan bona que has tingut, això en parlarem als 18 anys. Quina idea tan bona, això en parlarem als 17. Llavors ho marquem. Als 17 anys ja tenim temes per parlar i anem apuntant. Per tant, no fem cap negativa. Ostres, quines idees tan xules. Com se t'ha passat pel cap tenir aquesta idea tan interessant? En parlarem al 16. Xxt. Et miren amb una cara de por, eh? Sí, home, al 16, jo vull parlar-ne ara. I en té 12 o en té 10. Carinyo, nosaltres creiem que això és el 16. Això és, nosaltres creiem que quan marxis de casa. Llavors podem posar-hi un interrogant, sense posar quina edat. Llavors ja veurem quina edat marxen. Si ho tenen previst o no ho tenen previst, o l'edat que nosaltres preveiem, no? Això és molt bona idea, però sempre podem reconèixer que tenen idees xules. Perquè hem de pensar que pensen disbarats. Les idees són xules. Una altra cosa és quan fer-les, com fer-les, qui les fa, quins recursos per fer-les, quines repercussions al fer-les. Però la idea no és dolenta. Ara, en quina edat en comencem a parlar i quines condicions hi han d'haver-hi perquè això sigui viable. Perquè, esclar, me'n vaig a viure sol i tu em pagues el lloguer o no sé què més, és interessantíssim. Com a idea? Com a idea és xula. Ara, per què ens estem trobant amb jovent que no vol anar a l'estranger si no hi ha la mama que em faci la carmanyola? I això ens passa. I això ens passa. Queden beques per otorgar perquè fa por marxar. I hi ha gent que torna al cap de 3 setmanes que li agafa un atac d'ansietat. Saps allò que passa? Perquè és que no domino prou la llengua. I, escolta, tens el llenguatge de signes, carinyo, espavila. Ves amb un súper i agafes el que necessites. Espavila i escolta i aprèn. Sí, però... I a la nit? O sigui, a la nit dorm, no? Vull dir que, escolta, al llit i tens porta i tanques. Vull dir que... Sí, però... Ah, no pot ser, això és amb 18, 20, 25 anys, no pot ser. No pot ser. I que han de marxar fora, sí. Ara, quan, com, ja ho acabareu de decidir, però que s'ha de voltar, que s'ha d'anar a veure el món, està claríssim. Està claríssim amb els recursos que hi ha avui dia, amb les possibilitats que hi ha, amb més beques, amb menys beques, depèn dels recursos que tingueu i tot plegat, però fer de cangurs, fer coses, donar classes, buscar calerons, 4 calerons, i entre els que em donen per una banda i els que em donen per l'altra.
No pot ser que s'estiguin esperant que tinguem tots els calerons a punt. I es pot ser voluntari i no et donen calés, però pot ser aquelles classes particulars, aquella criatura que necessita, doncs mira, tinc una mica de dinerons, no? És a dir, aquest obrir-se camí, aquest confiar, en definitiva és confiar. Però la cara de confiança que tenen i de satisfacció ho heu fet molt bé. Sí. Educatiu. Bueno, és per posar-hi una etiqueta genèrica. No. Però es pot ballar. Et fan ballar els altres, vols dir, t'arrosseguen i et fan moure. Sí. Bueno, legalment és el 16, si no m'equivoco. Legalment el Facebook és el 16. Legalment, no els 8. No el 16 dividit entre 2, és el 16. En aquests moments els Mossos estan anant a quart de primària, 9 anys, per explicar com gestionar el Facebook amb canelleta de 9 anys. No amb les famílies de les criatures de 9 anys, van amb les criatures de 9 anys. Sapiguent que és il·legal i sapiguent que tenim famílies amoroses que falsifiquen el carnet d'identitat de la criatura, del jove, perquè pugui entrar. Va. Quan ja l'adult es posa en plan de complicitat per saltar-se una norma que en principi la societat intenta no apartar el jovent de la diversió, sinó regular que hi hagi una mínima maduresa o una maduresa suficient per gestionar el que passa allà dintre, és important que la família, si més no, tingui el recolzament davant del debat familiar de dir-li, carinyo, jo t'entenc però està prohibit. Jo no t'ho faré pas més fàcil. I la família, en lloc de buscar la complicitat amb la societat que protegeix el jove, busca la complicitat amb el jove per no protegir-lo. Aquesta, jo penso que és el primer disbarat que massa famílies fan. En pro d'aquesta entesa amb els fills. Altres diuen, bueno, saps què farem? I anirem plegats. Llavors hi va el papa, la mama i el noi i la noia. Amb la qual el noi i la noia, amb una cara de pòquer, aguantant en allà la presència del pare i la mare. Intenten buscar un racó per escapar-se de la mirada dels pares. Jo penso que és un entorn que hi és, que penso que no cal avançar la seva presència. Fixa't una altra cosa, aprofitant i... Sí, com a discoteca o com a lloc de festa, eh? Però jo penso que el problema no està en la discoteca en si. O sigui, el problema pot estar en un moment determinat en què a casa li facis de més petit. Jo parlo d'un nen de 13. Uns valors, i que si tu el deixes sortir amb 16, tu li diguis, a quina hora es tanca a les 3? Doncs a les 3 jo a la porta. I depèn de com surti de la porta, hi tornarà a anar o no hi tornarà a anar. I ell ha de saber... Les regles del joc... La por la tinc, sí. O sigui, la por com a mare... Però fixa't una cosa. La tinc, sí. Exemple, jo amb el meu nen, jo he anat al carnaval de Torelló... Bueno, això és diferent, és una... No. És com una discoteca? No, és el context és diferent. No, pels vicis, bueno, pel desmadre. Pel desmadre sí, però la discoteca és diferent. I és diferent l'estabilitat periòdica, o sigui, la presència de la discoteca tot l'any, que no és una festa excepcional, i diguem-ne aquesta complicitat adulta. Fixeu-se per això de les pors. En aquests moments a la universitat estem fent les portes obertes per les famílies, perquè no tinguin por de deixar-ho anar a la universitat. Jo dic, per veure si tenim pissarres, llapis, gomes, llibres i papers, per veure si les classes estan ben ventilades, què hi venen a fer a la universitat, a veure-la, quan està oberta tot l'any, està oberta tots els dies, totes les hores, i poden passejar-s'hi sempre que vulguin, es poden ficar dintre d'una classe, aparentar que són els alumnes d'aquella classe, ningú els dirà res. Però no van a les portes... Ah, bueno, però i quan els portem a la feina també ho justifiquem. A veure, la bàsica, l'escola Bressol sí que els acompanyem, obrir curs, tenen 3 anys, els de 9 anys, 10, 11, més que n'hi has a l'institut, però després carinyos pavila, clar,
Però no, als 18 anys encara els trobem petits i anem a la universitat, però no anem a la discoteca a les portes obertes. Jo quan venen les famílies a la universitat amb les portes obertes, dic, quin dia veu anar a les portes obertes de la disco? Allà sí que fa més pànic, perquè no hi ha ni llibres ni pissarres, no hi ha professorat, no hi ha ningú, i allà les ofertes són diferents, perquè a la universitat els continuem ofertant que llegeixin llibres. Amb el jovent, sí, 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 no, no, sí, sí. Evidentment, evidentment, és aquí ara on anàvem. El que és absurd és fer les portes obertes de la universitat i no fer les portes obertes de la disco, perquè a la disco hi ha més risc, evidentment, només que hi ha en algun lloc que estan concentrades i en altres que estan... Bueno. Ah, segur, segur, no, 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 el lloc no fa la cosa, però diguem-ne que hi ha llocs que t'ofereixen més oportunitats que un altre. A la universitat hi ha gent que té expertesa amb les flaires. Jo sóc bastant ignorant en aquest sentit. Hi ha gent que diu, has flairat el que fuma? Dic, no, doncs n'hi ha que sí que ho han fet, val? I estan a la universitat, evidentment, a tot arreu, evidentment, a Torelló, a les festes majors, a quan sigui. Ara, una cosa jo penso és que el que és important, si retrobem una miqueta els factors bàsics de la maduresa, una persona que té més maduresa és una persona que té molta més capacitat per prendre decisions a la discoteca, al carrer i allà on sigui, amb una moto, amb el cotxe i allà on sigui. Per què? Perquè ja des d'unes edats, decisions en prenem, la criatura n'ha pres, no faré tard, no faré tard, acaba fent tard, no, ja tinc la bossa preparada, resulta que s'ha deixat les espinilleres, se n'adona que llavors li fan mal a l'espinilla. És a dir, aquestes petites conseqüències són les que afavoreixen que aquesta persona, si va a la discoteca, sàpiga que si pren això tindrà conseqüències, que si pren allò en tindrà unes altres. La persona que sap que sempre hi ha aquella mà, aquelles ales amoroses que li resolen totes les conseqüències, és una persona que creu que és intocable, que és... etern, és a dir, que ho controla tot. Per tant, es pot prendre una beguda, dues, tres, que a mi no em passarà res. Que una certa creença de que a mi no em passarà i li passa a la veïna, això sempre hi serà. Us ha passat també a vosaltres. Ara, aquest primer tast que te n'adones que tu també et passa és el que et fa reaccionar com a maduresa, com a aprenentatge. Carai, jo em pensava que jo em podia prendre dos cubates i resulta que no. L'altre dia estava amb gent que s'estan renovant els punts que han perdut conduint i n'hi havia un que deia, és que jo amb quatre cerveses i un cubata no em passa res. I li van dir, quan vas bufar, què? Tres o zero, tres, no sé, havia triplicat la tassa. Però jo el controlo. Doncs serà que no. I serà que no, i no controles, com l'altre dia que uns es van fer un selfie perquè era més xulo i s'hi van quedar. Perquè no sé si els van atropellar o no sé què va passar. És a dir, hi ha gent que és tan poc reflexiva, perquè ha tocat poc de peus a terra, que li sembla que ho controla tot. Llavors jo penso que el primer, abans de dir, escolta, la disco no, és afavorim que la criatura tingui, vagi creixent amb capacitat de prendre decisions i valorar. Són situacions que hi són, jo penso que la prohibició no té sentit. L'altra cosa és com l'oci sempre ha d'estar vinculat a la discoteca o hi ha oci d'un altre tipus. I l'altra és com es va gestionant des de petits el temps lliure, com per crear uns certs vincles en aquest temps lliure que afavoreixen que d'alguna manera no puc estar tots els caps de setmana tocant el cel o tocant el que sigui apartat de la societat. Diguem-ne esport, diguem-ne escoltisme, diguem-ne música, teatre, cultura, diguem-ne el que sigui. La persona que des de 9-10 anys, i si voleu abans, però entra en un equip i fa bàsquet o el que sigui i comença a entrar 12-13-14 anys en competició, ostres, m'agradaria anar a la disco, però cuidado, és que demà al dematí tenim partit. I hem d'anar no sé on, i hem d'agafar el cotxe no sé quina hora, jolín, llavors no podré dormir. Per què? Hi haurà el que no haurà dormit, però el grup li dirà, escolta, que tu no veus les pilotes i estem perdent. Per tant, la setmana que ve no vagis, has d'anar a dormir perquè si no perdrem com a equip. Qui té un concert, qui fa de voluntari, qui fa centres d'escoltisme, centres d'esplai. Són jovent, que segur que un dia o altre van a la discoteca i no és el problema, però tenen altres mirades cap al món
que no són només estudis, discoteca, discoteca i estudis, o sortir, diguem-ne, oci i feina, no? I penso que això és el factor, com dèiem, de maduresa i d'entrar a la societat. Per tant, sí que en algun moment determinat, escolta, un cop al mes, dos cops al mes, depèn de com tu gestionis, depèn de com tornis, depèn de... Després hi ha la qüestió econòmica, també. Perquè jo m'he trobat amb grups de jovent que gasten 50, 70, 80 euros al cap de setmana. I llavors jo només els vaig dir, quin càlcul feu? Perquè en tot cas aquesta quantitat per tots els membres de la família. I diuen, no podríem. És que tampoc té sentit. Perquè llavors aquesta persona quin sou necessita si només per oci de cap de setmana ja es gasta 400 euros? Quan hi ha sous de persones que només en cobren 400. I si la família en cobra 4.000, ganga, no? Però com els ajudem a entendre les necessitats bàsiques, el cost de les activitats, perquè si no, mentre es paren la mà, si van caient els diners, tampoc no hi ha una consciència del que val això, no? Fàcil. Oi que ho veieu? Fàcil, fàcil, xupat. Vosaltres ho veieu tan difícil? No, eh? No us espantéssiu, perquè és que si no aquest jove no tindrà canalla. Clar, ja n'hi ha algun que diu, ui, si és difícil, jo no. No pot ser que els desanimem. Llavors no sereu avis i àvies. Però veieu com aquí tot, a Taradell ho controleu molt. Teniu molt. Sí que és veritat que els de Torelló fan animalades. No, jo dic que els de Torelló fan animalades. També. Sí. Sí. Jo sí que estic amb tu, i demà em pot fallar, eh? No. Sense una motivació, esport, però si l'enganxen des de petit... És més fàcil. Jo crec, és més fàcil. No. És un factor de protecció. Bueno, és un treball en equip, és un esbarjo en equip, és un esbarjo que no cal que per passar-s'ho bé sigui la festa en borratxera. I fixeu-vos que molts llocs... Evidentment. Evidentment. I el dia que tingui... Ara que no ho senten. No, ara que no ho senten. El dia que puguin emborratxar-se, si arriben a casa i tenen allò un mal trago, les serradures els hi va molt bé de donar-los. Clar! I els hi posem la pala, els hi posem l'escombra i les serradures i li diem, si ho fas així, t'anirà molt bé. I mentrestant els hi preparem una tila. Perquè la tila és que l'entona. I a més aquesta tila els hi sentarà bé. Nosaltres els protegim amb la tila, però la borratxera l'han d'aixugar ells amb les... Evidentment. És a dir, no cal que també els hi resolguem tot. Carinyo, això s'ha embrutat, neteja-ho. Jo mentre tu neteges, mentre et t'acomodes, dutxa't, tranquil·litza't i quan hagis acabat a la cuina estaré jo esperant amb una tassa de tila, que et sentarà de bé. Llavors els cuidem, els mimem, després que hagin resolt i es descobreix que no és tan agradable. Però esclar, si d'alguna manera, quan queda tot plegat, sempre hi ha qui ho resol, doncs no passa res. És afavorir aquest contacte amb la realitat, és afavorir aquest comprensió del que passa. I que si un dia nosaltres no hi som i els hi passa, ho sabran fer. Per què els has de renyar? Per què els has de renyar? No, però és que... No, però és que... Ha fet un tast. Bueno, però és que els tastos hi seran. Els tastos hi han de ser, hi seran. I evidentment. Jo el que penso és que no hem d'estar sempre pendents d'acabar de fer la volta i la moralina. Estàs bé, no t'has passat, no ha passat res. Llavors, no, però sobretot intenta que... No. No, perquè és... És a dir, el que és important és que ho pugui explicar, per una banda, el que realment... No, però és que ho tornarà a provar. Està clar que ho tornarà a provar. Però...
Sí, sí, però és això, en aquest sentit, fixeu-vos que és. Hi ha una informació que es dona voluntàriament, és una informació que està serena d'alguna manera, per tant, que no hi ha hagut... Ara també hagués pogut dir, escolta, és que hem hagut, i que t'arribi així. Llavors de dir, escolta, seu una estona, tranquil·litza't, què ha passat, per què has arribat en aquest punt, has vist què pot passar, bueno, doncs el tanto, en aquest cas, es prestaria de dir, escolta, vol dir que has vist que hi ha unes conseqüències que no has controlat. Ara, si t'explica el que ha fet i t'ho explica amb aquesta, diguem-ne, tranquil·litat i tu constates que sí, doncs mira, és això, ha anat bé, vigila, tingues cura, que en aquell moment jo penso que no cal sempre la paraula vigila, perquè ja estem al darrere, no? Ei, ei, el tanto, de dir, val, doncs ja està. Ara, un altre dia, quan torni a sortir, el tanto, els límits, el tanto, controla, ja està. Ara, mica en mica, anirà creixent. Veita com es torna de guapa. Aquí tens una colla de mostres. Tindrà amics i amigues. Aquí tens una colla de mostres, també. Vol dir que... I aquí hi ha un centre que la cuidaran molt bé. Vol dir que... Esteu en molt bones mans. Més tranquil? Tranquil·litat? Es veu més fàcil. És tranquil·litat. Exacte, és el que hem de tenir. Però és això, que... Però hem de tenir aquestes... No, és que... Bueno, no, saps vosaltres. Vosaltres. Adéu-siau.